Coneix el que menges? 1. La genòmica per la millora de varietats vegetals. El malbaratament alimentari és un greu problema. S'estima que cada any, 1/3 de tots els aliments produïts es perden o es malbaraten durant la producció, la collita, el transport, el comerç o casa dels consumidors. Per contribuir a una agricultura sostenible i evitar el malbaratament, podríem desenvolupar noves varietats de fruites i verdures que tinguin una maduració més lenta i permetin allargar la seva vida útil sense perdre característiques com ara el gust, la textura i l'aroma. Per exemple, en el meló tenim una varietat molt consumida mundialment, el cantaloup, molt aromàtica i de color taronja, però es fa malbé molt ràpid després de la collita. Però al mercat també es consumeix una altra varietat, el piel de sapo, molt dolça i cruixent, de color blanc i amb una llarga vida en la postcollita. Podríem obtenir un meló cantaloup amb la llarga vida en la postcollita del piel de sapo? Sí, a l'agricultura ja fa molts anys que sabem que si creuem varietats amb diferents característiques, els descendents n'hereten les propietats. Però, és clar, els dos pares de l'encreuament del meló cantaloup amb el piel de sapo són molt diferents entre ells i els descendents tindran milers de combinacions. Com en trobem la bona? Per seleccionar la nova varietat caldria fer créixer milers de plantes i avaluar la llarga vida en la postcollita del meló, un procés que costaria molt de temps, diners i recursos. I com ho podríem fer de forma més fàcil, ràpida, econòmica i sostenible? Podem conèixer els gens que aporten la llarga vida al meló? Sí, podem buscar-los al genoma. El genoma és el llibre d'instruccions de com fer un ésser viu i totes les característiques que veiem estan escrites al llibre en diverses frases que són els gens. El genotip és tot el llibre d'un individu i cada ésser viu té un llibre únic i diferent. El fenotip és el que veiem i podem mesurar, com ara el color, la forma, el gust o la llarga vida en la postcollita del meló. Els científics hem descobert on es troben els gens que determinen la llarga vida en el meló i quines diferències tenen aquests gens entre el piel de sapo i el cantaloup. Amb aquest coneixement podem desenvolupar un marcador molecular, basat en una regió de l'ADN, que és diferent entre dos individus i que es pot detectar per tècniques genòmiques com per exemple la PCR, o reacció en cadena de la polimerasa. És una tècnica de detecció molt ràpida i fiable, on analitzant una petita mostra de teixit de la planta podrem saber quins gens té i si té o no té la llarga vida. I tot això no es tracta només d'allargar la vida d'un meló en la postcollita. Hem d'afrontar grans reptes actuals a l'agricultura i l'alimentació, com ara l'increment de la població mundial, la millora de les qualitats nutricionals dels aliments, disminuir l'ús de pesticides i herbicides i tot això en un context de canvi climàtic. Per fer-ho, la genòmica aporta solucions ajudant a desenvolupar noves varietats més productives, saludables, resistent a plagues i malalties, a sequera o salinitat, entre d'altres. És molt important fer recerca en genòmica per detectar els gens responsables de totes les característiques que necessitem millorar els cultius actuals, com fem les investigadores de genòmica i biotecnologia de l'IRTA, el CRAC. Gràcies a la genòmica i a l'ús dels marcadors moleculars, podem ajudar a obtenir noves varietats vegetals de forma ràpida i eficient, contribuint a una producció sostenible d'aliments.